T'has preguntat mai què és la felicitat? Definir-la no és tan fàcil. Cadascú de nosaltres tindríem una definició diferent. Però segur que si mirem al nostre voltant trobarem mil i un motius per arribar-hi. Un dels més importants és aprendre a valorar les coses que ens donen la vida i a saber-ne gaudir. Si a més les compartim amb els nostres éssers estimats, el resultat encara serà molt millor. Reconèixer-nos i acceptar-nos com som, i també reconèixer i acceptar els altres. Això és important. No hi ha plaer més gran que ser feliç envoltat de la gent que és feliç amb tu. Fomenta l'empatia, la solidaritat, la col·laboració, valors que incideixen de manera positiva en la felicitat dels altres i de retruc en la teva, en la meva, en la nostra, en la de tots. Tenir aficions ens fa sentir bé, gairebé tant com fer feliços als altres. Podem fixar-nos objectius ambiciosos, com ara mirar d'aturar el canvi climàtic. Ajudar a millorar el món que deixarem tot col·laborant i contribuint amb la producció i el consum responsable. Treballar perquè la nostra població sigui més sostenible. Promoure un entorn que es propiciï benestar és important. La feina ocupa gran part de la nostra jornada. Per això, gaudir d'unes condicions de treball dignes i tenir una feina que contribueixi a la innovació i al desenvolupament ens fa sentir bé. De ben segur que quan penses en un món millor, penses en un món que no hi hagi ni fam ni pobresa. Lluitar per la pau i la justícia al món, sense crims. I contribuir a que el conjunt de la societat gaudeixi de condicions òptimes per viure. On la salut y el bienestar estiguin garantits. Donde todo el mundo tenga acceso al agua y a una energía limpia. En definitiva, un món més feliç per a tots i a totes. Ah, i estima molt. Estima molt. Estima molt.